Vicente José, doncs el nom, Sala Polivalent. En definitiva, és amb aquest concepte, diguem-ne, que el públic és de tot, que el públic s'ha de treure el rendiment social fent-lo servir moltíssim i per tota la gent que el necessiti, s'ha de cuidar bé, vull dir, és imprescindible que es cuidi molt bé, doncs justa i exclusivament doncs, amb aquest sentiment es fa simple i exclusivament una coordinació d'horari i per tant doncs, aquí del que es tracta en definitiva és que cadascú el faci servir a l'hora que el necessita i per tant doncs, que tot això pugui tenir una producció, diguem-ne, d'activitats el més gran que sigui possible.